El passat dijous 23 de maig va tenir lloc al Col·legi d'Advocats de Tarragona la primera conferència sobre dret animal promoguda per l'Associació Animalista Gaia de Tarragona. L'advocada Anna Molà va ser l'encarregada d'analitzar el concepte d'animal a l'ordenament jurídic actual, així com la seva evolució al llarg de la història. Anna Molà, reconeguda advocada especialitzada en dret ambiental i protecció dels animals, va realitzar un repàs a nivell internacional de la concepció jurídica d'aquests. L'advocada i professora del màster de Dret Animal i Societat va fer especial esment de les darreres fites aconseguides en diferents països del món en benefici de la seva protecció. Crec que és molt important que, tal com va succeir a Barcelona, es creï una comissió de dret animal aquí a Tarragona. Aquesta comissió és molt important perquè jo crec que hi ha molts advocats que tenen molt d'interès en aprendre, en dedicar-se al dret animal i a vegades tampoc coneixen un lloc on trobar-se i tindre reunions per parlar d'això i a més, sobretot, la comissió ha de funcionar com un instrument de pressió, de lobby, dirigit a les institucions. També aquesta comissió pot servir per crear un canvi, no? La conscienciació col·lectiva a Tarragona en aquesta matèria, que puguin també participar en reunions amb les administracions, que puguin tindre una presència fins i tot en la Fiscalia de Medi Ambient d'aquí, com succeeix a Barcelona, que s'ha creat una comissió mixta entre la Comissió de Dret Animal i la Fiscalia per solucionar una solució o parlar d'aquests temes de maltractament animal més greus. Aquesta conferència realitzada per primer cop al Col·legi d'Advocats de Tarragona és un primer pas a la creació d'una comissió específica que treballi pels drets animals dins d'un organisme professional jurídic tal com ja existeix a Barcelona i d'altres províncies d'Espanya. Anna Molà va voler incidir en la importància de crear un organisme d'aquest tipus en totes les comunitats autònomes, donat que permet impulsar canvis i promoure reformes en les lleis que protegeixin els drets de tots els éssers vius. Aquestes millores són fruit d'una demanda cada vegada més ferma de les persones en què es protegeixin els drets animals, segons va explicar Molà. Durant la conferència es va remarcar que aquest tipus de comissions funcionen com un instrument de pressió i assessorament a les institucions públiques i entitats diverses presents a la societat. L'opinió aportada per una comissió com aquesta permet introduir millores en normes en benefici dels drets dels animals. Como colegiado del Colegio de Abogados de Tarragona, lo que vamos a dar impulso es a la creación de una comisión para la protección de los derechos de los animales. Durant la conferència es va obrir un debat per abordar l'actual marc jurídic de Catalunya i els assistents van aprofitar per preguntar dubtes i exposar problemàtiques i casos concrets. Diversos advocats assistents es van interessar per la creació d'aquesta comissió que s'espera pugui comptar amb el seu espai al Col·legi de Tarragona pròximament.